I continuem a continuació amb la Unió Musical de la Pobla del Duc, banda oficial de la Filama Rocks. Interpretaran el pas doble Ànima, de Daniel Iborra Pellín, pas doble de l'any 2026, dedicat a Daniel Climent, capità moro de la fila Blanquillos de Busot en este 2026. Daniel Climent és un gran músic, bombardinista, i per això este pas doble té una inspiració musical molt important. Està inspirat en la 7ª sinfonia de Gustav Mahler. Té diversos motius d'esta sinfonia, este pas doble de concert, i fins i tot el nom del pas doble, Ànima, fa referència a la musa i companyera sentimental de Gustav Mahler, Alma Mahler. Escoltem Ànima, de Daniel Iborra, interpretat per la Unió Musical de la Pobla del Duc en la plaça de Xixona.